Pelailles, ¿cómo esteu? Ya hacía antes que no me echaba yo un vídeo de estos super cachipiruli, Pero bueno, no passa res, ha sorgit l'ocasió i ara és el moment de ver un vlog d'estos que vos agraden a vosaltres, Mo anem a Villarrobledo, exactament, al Vinyarrock. El Vinyarrock, per a qui no ho sàpia, és un festival de música, de rock, de reggae, de rap també, de punk. Bueno, que se toca de tot ahí. A ells també se toquen, Resulta que ahir estàvem parlant pel WhatsApp i estàvem parlant i diem, i si anem al Vinyarrock? Pensat i fet, I mos ho hem pensat i millor i anem, tio, la casa per la finestra. I els meus amics ara estan però nerviosos, jo també estic superexcitat, emocionat, abrumat, això és bestial, anem a rebentar-ho tot. Però bueno, no enrotllo més, perquè és que el que volem és el Vinyarrock, que n'hi ha molta bona gent, n'hi ha molt bon rotllo i de veritat que us el recomano anar, perquè és una experiència nova que jo fa 3 anys que he anat i no ha deixat d'anar. I anem ja, tio, vaig a gravar més coses però en una altra càmera perquè si no s'està... Y no queremos eso, no queremos eso. ¿Por qué parles així, hòstia? ¿Sos gilipollas o qué pasa? Sí. Bueno, y ya no dir res més, tío, que nos veiem després. Si existe un Dios a despertar, ponte en pie y deja de llorar. Y deja de llorar. Y deja de llorar. Che mi hanno adottato in cambio di una risata e chi di storia lungo le strade di una saggezza dimenticata, di indomabili notti calde di gloria. Acaba de pasar lo impasable. Anem a intentar si podem entrar al Vinyarrock en 12 euros i mig. Uau, no vaig ser bé, jo ho dic, ara mateix. Si és bé, m'acatxe els pantalons des del recinto i me tiren fora. És que el tanxullo que han fet el tio Ixe, això és impensable, tio. És un puto mafiós. No, Ocean's Eleven, pues igual el Vinyarrock, però al revés, o sea, deixin tomar. Ocean's Eleven, deixin tomar. Sull'equilibrio di un fatto risorto, ma lontano dall'illusione, se un domani istinto mi ammonirà, che un circo instabile in delirio di libertà, seguo il richiamo di antiche glorie, lungo sentiero dimenticato per risalire, vedo ancora il piatto per ripartire. Grazie, ma di finte battute non so campare. Chiedo scusa ma è tardi per le mie storie, un'altra strada sta da aspettare. Perché nel coratore non ci può stare. Perché nel coratore non ci può stare.
Espera un moment. Renao, al final com entrareu al recinte del Vinyarroc? Ah, això, res, resulta que al principi com